estem organitzant la foto. És molt important celebrar. És una de les beneficiàries de les ajudes predoctorals per a la investigació contra el càncer. Aquesta és la línia de meta. Heu sumat. Dedicar. No us oblideu d'aquesta persona que malauradament ja no està entre nosaltres, però que avui segur ens... Enhorabona! Vinga, aquest somriure. Enhorabona, perquè ho esteu fent possible. Gràcies, València, per fer-ho possible. Avui caminem, avui marxem, avui ens movem per la vida.